el Propileu, el Partenó, l'Erecteo i el Temple de Tenerife. Estima Tíria, te'n recordes de l'Acròbolis que van fer en honor a la nostra deessa patrona a Tenerife? Sí, que va quedar destruït quan va lluitar contra aquells persas. Doncs estic pensant en reconstruir-lo i crear el temple més gran i bonic que en honor a Atena. És clar, et veus amb un cop per encarregar-te de la construcció d'aquest temple. Fídies i Calícrates estan parlant sobre la construcció del Partenó. Ictinos, Calícrates, Pericles, m'ha demanat que faci el temple més gran i bonic en honor a la nostra patrona, a la deessa Atena. Tenia pensat crear una escultura d'or i boi, molt gran, deia, per posar-la al mig de la nau. Així que no tindré temps per fer la resta del temple. Aleshores, vaig pensar en vosaltres, que sou uns bons i grans arquitectes i segur que feu un bon treball. D'acord, què et sembla un temple d'ordre dòric amb 8 columnes a les façanes i 7 al llarg? Això es faria un temple fantàstic, no? Bé, i si fem un de marbre blanc, i el pintem de vermell, blau i or. Perfecte, m'agrada per on vas. I podem posar la teva estàtua a la naus. I, per poder accedir-hi, s'haurà de passar pels portes exàstils. Meravellós. Us encarrego la feina, aleshores. Fídies i Mnesicles estan parlant sobre la construcció de l'Erecteion, a l'antiga Grècia. Mnesicles, Pericles m'ha demanat construir l'Acròpolis i tenia pensat fer un temple en honor a un famós mite de la competició de Posidó i Atena en el nostre patró. Te'n recordes? Qui no se'n recorda? Posidó i Atena volien ser patró de la nostra ciutat. Aleshores, Posidó va crear just aquí un font d'aigua salada i d'Atenes, Queros va escollir l'olivera i Atena es va convertir en la patrona de la ciutat. Exacte. Què tal si fem el temple aquí, on va sorgir la font i l'olivera? Bona idea. Puc fer 6 columnes d'ordre de l'Iònic a les costats. D'acord. Però si canvies les 6 del pòrtic sud i unes escultures de les dones, li podríem dir que li atires. Per què voldríem posar unes dones com a columnes? Te'n recordes que lluitant amb els perses, unes dones de Cària van ajudar els perses? I nosaltres les vam fer esclaves. Doncs havia pensat en posar-les allà per vigilar i guardar la tomba de Sèctors. Em sembla bé. Començaré a treballar. Fídies i Calícrates estan parlant sobre la construcció del temple a Atena Nike. Fídies, coneixes el general Simó? Qui no? Has arribat polític de Pericles. Doncs m'ho oferit. Fer un petit temple amfipròstil, és a dir, amb columnes només a les façanes, en honor a la deessa de la victòria i la justícia Nike. Crec que 4 columnes jòniques quedarien bé i puc posar una estàtua dins, però no fixaré molt en l'interior. Els ritus i els sacrificis es faran fora, així que m'he de centrar en l'exterior. Què et sembla? Ets boig? Com penses fer un temple d'ordre de Simó quan Pericles està governant? De debò, la gent solament té el cap per construir. Somiatruïdes. Fídies i Mnesicles estan parlant sobre la construcció de l'Erecteion i la deessa Atena està caminant pels voltants. Pues mira, estoy leyendo. Sí, pero que me he perdido. Ah, sí, vale. Oye, bajas y haces una gracia. Pan ser el patrón, ¿te recuerdas? ¿Quién se recuerda? Posidó y Atena. Te toca a ti. Es que me he perdido, no sé dónde estamos, perdón. La mano. Toma, este contra mano. A ver. Fídies i Calícrates estan parlant sobre la construcció del Partenó.